El número 1 d'avui costa menys de la meitat que el quart i tendeix al doble. Top 5 rellotges per a l'home professional. Ara toquem el número 5. Aquest model és el més econòmic del top, en 15 euros i una puntuació de 4.3 basada en una 1900 de senyes. Els compradors el descriuen com molt elegant i bo pel preu. Qualitat-preu assequible. Hi ha algunes queixes sobre la correa, que tendeix a decolorar-se o trencar-se ràpidament, però la majoria coincideixen que el rellotge en si funciona perfectament i destaca per l'estètica. És una opció ideal si busques un rellotge de moda sense gestar gaire, però estigues atent a la durabilitat de la correa. I entrem al lloc 4, on la cosa canvia. Continuem amb el número 4. Aquest smartwatch costa 235 euros i té una puntuació de 4.2 amb una 1056 de senyes. És un dispositiu complet. Bateria excel·lent, pantalla nítida i funcions avançades de salut. Els usuaris l'anomenen elegant, complet i amb una bateria excel·lent, el meu preferit després de l'actualització. Tot i que alguns noten que encara hi ha espais per millorar, la majoria el considera una alternativa potent i assequible als grans noms del mercat. Si necessites un rellotge que faci de tot, des d'identificacions fins a entrenaments intensius, el número 4 és una elecció molt competitiva. Comencem amb el número 3. Aquest model és un rellotge genèric que destaca per la seva relació qualitat-preu, amb un preu de 30 euros i una puntuació de 4.3 sobre 5. Ara té més de 4.000 ressenyes. Els usuaris l'han qualificat com a molt bo i durador, bonic i elegant i qualitat a bon preu. Molts remarquen que, encara que no sigui un luxe de 1.000 euros, el rellotge ofereix una aparença premium que sorprèn. Algunes crítiques apunten a petites mancances de durabilitat, però la majoria coincideixen que, per la seva tarifa, és una compra que val la pena. En resum, el número 3 és una opció assequible i atractiva per a qui busca un rellotge decent sense complicar-se. Si t'estan agradant aquestes comparatives, dóna-li el botó de subscripció i activa la campana per a no perdre't cap revisió de productes que realment valen la teva atenció. El número 2 és el següent en la nostra llista. Aquest model costa 44 euros i gaudeix d'una valoració de 4.3 amb més de 4.500 opinions. La majoria el descriuen com a molt bonic i funciona perfectament. Una passada, superbonic i de bona qualitat. Inclou un kit per ajustar la cadena, cosa que molts usuaris aprecien. No obstant això, hi ha algunes queixes. Les agulles no es fixen bé al zero i alguns han experimentat fallades prematures. Tot i això, la majoria destaca la seva llegibilitat amb poca llum i l'estètica elegant. Així que, si vols un rellotge amb un toc de sofisticació i no et fa por pagar uns quants euros més, el número 2 pot ser la teva millor aposta. Aprofita també per consultar els enllaços a la descripció. Hi trobaràs ofertes i guies d'ús per a cada un d'aquests rellotges. Finalment, arribem al número 1. El millor rellotge per a l'home professional. Aquest model costa 42 euros i compta amb una puntuació de 4.4 basada en 8.784 opinions. És un Casio clàssic, reconegut per la seva robustesa i estil. Els consumidors el descriuen com perfecte i bonic, qualitat i preu correctes i elogien la seva aparença formal gràcies a les agulles. És petit, lleuger i es veu molt bé tant en entorns d'oficina com en esdeveniments socials. Algunes crítiques mencen una correa una mica fina, però la majoria considera que la durabilitat i l'estètica compensen aquest petit detall. En resum, el número 1 és la combinació ideal entre elegància, fiabilitat i preu raonable per al professional modern. Després d'examinar tots aquests 5 models, queda clar que hi ha una plaça per a cada pressupost i necessitat. Des de l'opció ultra assequible del número 5 fins al smartwatch complet del número 4, passant pel versàtil Casio del número 1. El millor per a tu dependrà de quina funció valores més, estil, funcionalitat o preu. Recorda que la clau està en triar un rellotge que complementi la teva imatge professional sense sacrificar la qualitat. Si t'ha agradat aquest top 5, comparteix el vídeo i comenta quin model t'ha cridat més l'atenció. Fins la pròxima i que el teu temps sempre vagi a favor teu.